sa mare li deia, Francisqueta, has de saber que si m'agafen, me mataran. Els falangistes la devien tenir enfilada també pel seu caràcter, perquè era d'empenta. Les pallisses que donaren els fills, perquè diguessin on era sa mare, mai varen dir res, mai. Estàs veient un assassinat relatat pels assassins. La primera impresión que tuve cuando la leí fue que había cosas que no cuadraban. Parecía que Falange tenía ahí un peso importante a la hora de tomar decisiones. El cap de la Falange el que fa és donar ordres a dos dels seus sequassos per recollir aquest cadàver. Són encarregats de netejar aquests possibles crims que han comès gent que ells deuen pensar que són més aviat del seu bàndol, ¿no? Y vestía de una bata colorada con pequeños cuadritos blancos y un delantal con fondos blancos y unos cuadritos verdes. L'any 2010, l'Associació Memòria de Mallorca va localitzar en el curs d'una de les seves investigacions un important arxiu, fins aleshores pràcticament desconegut. Un fons militar que guarda milers de causes franquistes conservades al quarter General Palacios de les avingudes de Palma. Hi havia documentació bastant valuosa, que això per a un familiar d'una persona desapareguda, que li han negat sempre, que hagi estat tancat, que hagi estat la persona on havia estat, allà sortia tot això. La seva signatura, declaracions, etc. Jo vaig pensar, no mos queda més remei que per trobar aquests documents obrir-les una a una cronològicament. I a partir d'aquí varen crear espraiat de totes les causes. Després d'arribar a un acord amb les autoritats militars competents, Memòria de Mallorca començà a digitalitzar tot el fons, fotografiant sistemàticament, durant un any i mig, tota la documentació dels primers anys de la Guerra Civil a Mallorca. En el moment d'obrir cada una de les causes, jo el que m'adonava és que moltes no havien estat obertes mai. Que les pàgines estaven aferrades una a l'altra. Eren causes que no havien tingut cap tipus de... Vaja, que ningú sabia que eren allà, ningú les havia anat a cercar. Com que no estaven catalogades tampoc, doncs ningú les anava a cercar. Me vaig quedar molt impressionada, la veritat. Estàs veient un assassinat relatat pels assassins, però que intenten recobrir de legalitat o d'aparent legalitat tot el que estan fent. És una màquina de reprimir. Causa 901. Instruida con motivo del hallazgo del cadáver de una mujer en el predio denominado Son Palou, del término municipal de Sancellas. La causa 901 descriu com, el dia 19 de setembre de 1936, el veí de Sancellas, Jaume Amengual, es troba amb el cos d'una dona, molt a prop de la seva finca a l'altura del predi de Son Palou, a uns 80 metres de la carretera de Sineu, dins el terme municipal de Sancellas. La madre del declarante le manifestó que faltaban unos cuantos pavos.
y que por lo tanto se diera un recorrido por aquellos alrededores para ver si los encontraba. Y fue en este momento que, al pasar por al lado de un matorral, tropezó con el cadáver de dicha mujer. Seguidamente, el declarante se volvió para Sancellas y dio conocimiento de ello al jefe de la Falange. Després del cop d'estat, la distribució del poder i de l'autoritat a Mallorca canvia dràsticament. Els paramilitars de la Falange prenen per la força atribucions civils. Era la autoridad civil real. El golpe de Estado hace emerger una autoridad militar, pero también falangista, y en ciertas localidades y en pequeñas localidades, pues, es decir, esa autoridad está perfectamente representada por los grupos falangistas. A la localitat de Sencelles, el cap de Falange protagonitza durant el cop d'estat un succés molt comentat al poble. Sobre aquesta persona, que anomia Pere Joan Sunyer Bonet, l'anècdota que ha quedat més a Sencelles és una anècdota de que ell, quan varen assaltar l'escola, allà on hi havia una biblioteca pública popular, ell sempre se va vantar i obertament sempre se presumia de que quan havien tret els llibres que no havien de ser allà, ell havia defecat damunt els llibres abans de cremar-los allà públicament. La investigació duta a terme per Memòria de Mallorca sobre la causa 901 va fer que, comparant dades, es pogués establir una més que probable identitat de la víctima. Quan vaig llegir per primera vegada la causa 901 de 1936, no me podia imaginar mai que fos una dona i que fos Adriana Pilar Sánchez. Clar, la pista que em va donar que era que tot se desenvolupa, a bona part, a Sencelles. I jo coneixia la història d'Anna Pilar. El primer pic que la vaig llegir va ser en el Diccionari Vermell i ja me va impactar moltíssim. Una vegada que la vaig llegir, aquí vaig telefonar, com solia fer moltes vegades, a Sant Llorenç Capellà. I quan li vaig dir, escolta, aquesta persona queda sense identificar, és una dona a Sencelles, setembre del 36, me va dir Anna Pilar, segur, seguríssim. I després tot el que posava la causa també me va dur pensar, vamos, és Anna Pilar, era Anna Pilar. Anna Pilar Sánchez era una dona que va néixer a Andratx. Ja de més gran se va casar amb en Miquel Borel, que era sabater, i vivien en el carrer Fornaris a la Soledat. Era un barri obrer de casetes baixes, màxim 2 pisos. Hi havia horts al seu entorn i molta gent devia fer feina als horts i sabaters. L'home d'Anna Pilar era sabater, que era molt coneguda perquè era una dona molt sociable, se feia amb tothom. La Soledat era coneguda per la rebulla, que això és important.
Venia pa que feien a un forn de la Soledat a la plaça Major de Palma. Tenia 4 fills, 3 nens i una nina. Catalina Mulet és neta de Pilar Sánchez. Coneix la seva història gràcies al relat que la seva mare, Francisca Borel, li va contar. Me contava moltes coses, perquè ella volia que jo ho sabés. Tu ets la major i tu has de saber. Això me va dir, ma mare. Però jo la predina no l'he coneguda. Era molt bona el Lota, molt bona el Lota. Molt coneguda i molt estimada. La periodista Margalida Capellà va tenir oportunitat d'entrevistar Francisca Borel, filla de Pilar Sánchez, l'any 2006. Na Francisca estava molt aferrada a sa mare. I sa mare deia, tanta sort d'aquesta nineta, si no fos per ella, que és com una beta, jo ja m'hauria llevat la vida, ja m'hauria mort. Perquè, diu jo, deia na Francisca, li ajudava a fer totes les feines de la casa. L'única filla que tenia, perquè tenia una i tenia 4 fills. I la mama era el seu tesoro. Pilar Sánchez, militant del Partit Socialista, participava activament en política. Com a oradora, va protagonitzar diversos mítings a Palma, tal com recull la premsa obrera d'aquells anys. Pilar Sánchez habla en nombre del Partido Socialista. Con un lenguaje popular, la compañera Pilar consiguió cautivar al auditorio, siendo interrumpida varias veces por los aplausos. Me va dir també sa filla que quasi no sabia escriure, 4 o 5 paraules, però donava mítings, sí. Era una dona feinera i avançada. Avançada era el seu temps, perquè no era normal que en aquell temps les dones fessin mítings. N'hi havia ben poques, n'hi havia, però poques. Invitó a las mujeres a que se organizasen en los sindicatos contra la explotación de que son víctimas y terminó saludando a todos en nombre de su partido. Ella s'escapava, se n'anava. De casa seva se n'anava a fer matines. Sí. Sí. I el meu predia era més bon al lotet. I li deia, ja veuràs, Pilar, el que te passarà, ja ho veuràs. Si això se remou, ja veuràs, pobre home. I ella li fugia, se n'anava. Els falangistes la devien tenir enfilada també pel seu caràcter, perquè era d'empenta. I, clar, tampoc els devia fer gràcia que una dona fos així. No era el prototip de dona que els agradava. La devien trobar, jo què sé, una perduda. Ell ajudava el poble, ell ajudava. Perquè ell lluitava per la gent. No lluitava per ella, lluitava per la gent. Feia molt de bé. No se mereixia tot el que li van fer. No s'ho mereixia. Amb el triomf del cop d'estat a Mallorca, la vida dels activistes d'esquerres corre un seriós risc. Comencen les detencions i els assassinats. Davant l'evident perill, Pilar Sánchez fuig de casa seva i s'amaga a la de Joan Real, un familiar seu que viu al mateix barri de la Soledat. El desembarcament a mitjans d'agost de tropes republicanes a les ordres del capità Bayo i l'obertura d'un front de guerra al llevant mallorquí provoca un considerable augment de la repressió per part dels feixistes que controlen el poder a l'illa. La persecució dels esquerrans amagats es torna implacable. Un vespre se va aturar un cotxe davant casa seva
ja no eren a Pilar ja estava amagada. S'atura un cotxe davant casa seva, toquen a la porta, els feren baixar i feren pujar el cotxe a Somo, que era Miquel Borel, sabater, i els 4 nins, 3 nins i la nina. Els adugueren, segons na Francisca, a una casa, a una finca, a uns pisos que estaven a prop de l'hospital provincial. Ella diu, prop de les Rambles, una costa amunt, que jo l'identifico en la comissaria, que li deien que hi havia el cap de falange i cap de policia, que era un tal Barrado, que estava a la plaça de Santa Magdalena. Hi havia una comissaria que durant aquesta època era molt famosa, perquè jo he sentit xerrar molt d'aquesta comissaria i sembla que hi havia tortures. Quan passaven per allà els torturaven a tots i a totes. La tristament famosa comissaria del comissari falangista Francisco Barrado es trobava a la plaça de Santa Magdalena. Feia cantonada amb el carrer de Sant Jaume. Deixaren a Somo el primer pis, el Miquel Borel era el primer pis, i els 4 nins era el segon pis. En gent, o sigui, els nins, hi havia homes, ell me diu senyors, homes, que els demanaven constantment on era sa mare. I na Francisca deia que no ho sabia. Jo li vaig dir a Francisca, verdaderament no ho sabies. I ell em va dir, si ho sabia no ho deia. Les pallisses que donaren els fills, perquè diguessin on era sa mare, i el tio Joan el deixaven a palos, menys el petit, a palos. I on està ta mare? I Marta diu, on està ta mare? I allà no, mai varen dir res, mai. Sortien ben copetjats, però no deien res. Defensaven sa mare. A mon pare el deixaren en el primer pis i a nosaltres 4 ens feren pujar al segon. On és ta mare? M'insistien. Mentrestant se sentien uns gemets, ai, ai, i eren de mon pare. A mon pare li donaven una pallissa de ca. Jo els demanava a aquells homes, em deixen sortir que mon pare gemega. No és ton pare el que gemega, és un home de sort d'escar, que diu moltes mentides. Vaja, si era mon pare. Volien saber on era ma mare. De les 4 de la matinada, els meus germans i a mi ens deixaren al carrer. Els nins són repartits entre els familiars, mentre que el pare, Miquel Borel, és enviat a presó. Pocs dies després, la filla petita, Francisca, visita d'amagat la seva mare. Quan la meva repredinessa va estar amagada, jo volia veure la seva filla i la meva abuela també volia veure la mare. I se n'anava amb la seva madrina, l'acompanyava on estava ella perquè estigués una estona amb ella. I era quan sortia i la pentinava, li agradava molt pentinar-la perquè la meva abuela duia un cabell molt rissats i la pentinava i la feia tronyelles. I sa mare li deia, Francisqueta, has de saber que si m'agafen, me mataran. La madona de la casa no volia que la nina estàs allà perquè tenien por que mos mataran a tots. I efectivament, l'home d'aquesta dona, Joan Real, el mataren. Joan Real era el vigilant nocturn de l'Hostalet i no se li coneixia afiliació política. Sembla que a la seva casa de la Soledat hi tenia amagada la socialista Pilar Sánchez, una de les persones més cercades de la ciutat de Mallorca. Na Pilar fou assassinada i Joan Real no va gaudir d'una sort més favorable. Possiblement l'assassinaren al cementeri de Porreres. El descobriment de l'amagatall de Pilar Sánchez i la detenció del seu protector, Joan Real, es produeix després d'una visita de la nina Francisca a la seva mare. Va fer un bocadillo, li va donar a la filla, i la filla se n'anava i ella va anar darrere, la va agafar i la va abrasar, a la meva mamà. I qualcú
La va veure i la va denunciar. I l'endemà ja eren una parella. I la Pilar deia, a mi mateu-me, feu el que vulgueu, però al meu fill no els me toqueu, no els me toqueu. Va haver una persona que ho va sentir i li va dir, perquè les coses se deien, no? Finalment, la delació d'una veïnada fa que Pilar Sánchez sigui detinguda i traslladada en cotxe cap a Sencelles. La investigació duta a terme pel periodista Llorenç Capellà, que recollí 2 testimonis sobre Pilar Sánchez a finals dels anys 70 i inicis dels 80, posa llum en què va ocórrer aquella nit. A les 3:30 de la matinada, el palmesà Francesc Crespí vetllava al cementeri de Sencelles un parent seu mort el dia anterior. I va sentir gemecs i insults de dona. Espaldit, va apagar el llum i, procurant no fer nou, anar apropant-se a l'indret del qual procedien les veus. De sobte, la sang li glesà les venes. Ell vivia a la soledat i va reconèixer a Pilar, que també hi vivia. I va reconèixer als homes que la martiritzaven, que també hi vivien. Tot l'escàndol quedava entre veïnats. Els homes violaren a Pilar i, quan era estesa a terra, retuda, li descarregaren a sobre el carregador de les pistoles. Poc després, en el quilòmetre 24 de la carretera de Sineu, passades ses planes, a prop de les barreres de Son Ganyada, el senceller Melcion Arrom caçava conills enfilats, quan va percebre el renou d'un cotxe que s'apropava. Desconfiat, va amagar-se i va veure com el cotxe arrossegava un cos format del parafang. El cos és abandonat pels seus assassins al veí predi de Son Palou, on serà descobert l'endemà pel veïnat que surt a cercar els indiots perduts. La zona de Sencelles, del sud de Sencelles, allà on s'informa de na Pilar, diu que va ser trobat el seu cos, és una zona de garrigues i de finques, és una zona allunyada, però no és una zona, diguéssim, molt inhòspita. Està en el costat d'una carretera que va de Palma cap a Sineu, la carretera vella de Sineu. És una carretera que, curiosament, no passa per dins l'interior de cap poble, sinó que passa sempre per de fora de les poblacions i que, per tant, podrien fer i desfer així com volien sense, potser, tenir perill de ser observats. Segons indica la causa, el cap de falange local es desplaça al lloc dels fets amb 2 dels seus homes per fer-hi una inspecció.
Seguidamente, el declarante se volvió para Sancellas y dio conocimiento de ello al jefe de la falange, y este, con 2 falangistas y el declarante, se trasladaron al lugar del suceso, y allí encontraron dicho cadáver boca abajo y en estado de putrefacción. Presentaba 4 o 5 heridas producidas de arma de fuego, y al mismo tiempo todos reconocieron aquellos alrededores y encontraron una vaina de fusil o mosquetón. Seguidamente, dada la hora que era, se procedió a taparla con unas ramas para más tarde ir a recogerla. El cap de la falange el que fa és donar ordres, no? a dos dels seus sequassos, no? diguem-ne, per recollir aquest cadàver. Cal suposar que el que fan també són encarregats de netejar aquests possibles crims que han comès gent que ells deuen pensar que són més aviat del seu bàndol. No? L'antropòloga Francisca Cardona forma part de l'equip d'arqueòlegs i antropòlegs que varen investigar la causa 901 per procedir als treballs d'exhumació a la recerca del cos de Pilar Sánchez. La primera impresión que tuve cuando la leí fue que había cosas que no cuadraban. De hecho, después de una primera lectura hice varias después porque parecía que Falange tenía ahí un peso importante a la hora de tomar decisiones. Luego parecía que tomaba algunas decisiones que no le tocaban a ellos, como el tema de la autopsia y demás, de decidir cuándo se hace la autopsia y dónde. Y cuando se avisa a la Guardia Civil y llega al cementerio, que ya el cadáver está allí para hacerle la autopsia y enterrarlo. En aquell moment hem de recordar que en els cementiris és on hi havia les sales d'autòpsies. I segurament era el mateix metge del poble a qui se li obligava en aquell moment a anar a fer una autòpsia a aquest cos i es donava ordres, segurament, a que s'enterrés en el mateix cementeri on es havia fet aquesta autòpsia. El metge titular de Sencelles en aquell moment, el senyor Antoni Verd, rep l'ordre de practicar l'autòpsia del cadàver 2 dies després de la seva troballa. Habiendo sido requerido por el jefe de falange de esta localidad, don Juan Suñer Bonet, para el reconocimiento de un cadáver que había sido trasladado al depósito del cementerio de esta villa, lo he examinado. Presenta varias heridas por arma de fuego, 2 con orificio de entrada en la región precordial, otro con orificio de entrada en la región mamilar derecha y otro en el occipucio parte derecha. Practicada la autopsia se encontró la masa encefálica prácticamente deshecha, con cavidad abdominal completamente llena de serosidad sanguinolenta en completo estado de descomposición y de gases. Para que un cuerpo se pase por todas las fases de descomposición tiene que pasar un tiempo, pero ese tiempo es muy relativo y de él dependen
Depende de muchos factores. Depende del clima, depende de la complexión de la persona, depende del sitio donde se está llevando a cabo ese proceso de descomposición. Si es verdad que la arrastraron con el coche, tendría seguramente heridas abiertas y eso es una zona, eso es un indicativo de que podrían haber entrado insectos necrófagos con más facilidad porque tienen más zonas por las que entrar, por lo tanto el proceso de descomposición se acelera. Entonces, durante ese trayecto y además por la noche, etcétera, pues de suponer que es decir, el cuerpo tendría múltiples magulladuras en todo su organismo, etcétera, y desde luego, es decir, en cuanto a la cabeza, que por supuesto a través de un terreno irregular habría sufrido especialmente. El mateix dia 21 de setembre, el jutge d'instrucció militar Joan Guardiola entra en escena i visita el lloc dels fets per ordre de la comandància militar d'Inca. Inspección ocular. En Sansellas, a 21 de septiembre de 1936, el señor juez, acompañado de su secretario, se trasladó al sitio denominado Son Palou, donde se había recogido el cadáver de la mujer que se instruye en esta causa, por el jefe de falange de Sansellas, y pudo observar algunas manchas de sangre bastante borrosas de la tierra por la causa de haber llovido. Y además, al parecer, ya habían transcurrido varios días de que era cadáver. No notó nada anormal, ni síntoma alguno de violencia, trasladándose seguidamente este juzgado al cementerio, donde estaba depositado el cadáver de dicha mujer. Debería de haberse proveído, dictado por parte de cualquier juez una elemental investigación para conocer los hechos y consecuentemente para conocer la participación, cuántas personas hubieran actuado en ese fallecimiento y en ese asesinato por arma de fuego. Sin embargo, no ha sido en absoluto nada de esto, es decir, no se ha dado ninguna actuación debida por parte de este juez instructor, por parte del juez de la comandancia militar. El señor juez se personó en el cementerio en donde se encontraba el cadáver de una mujer, al parecer de unos 30 años de edad, con 3 o 4 heridas de arma, y vestía de una bata colorada con pequeños cuadritos blancos y un delantal con fondos blancos y unos cuadritos verdes. Iba sin medias y con sandalias. En aquest cas, sembla que el que van voler és desfer-se ràpidament de la causa, precisament de la causa aquesta, i donar l'ordre de que havia d'estar enterrada en el cementeri de Sansellas ràpidament. El cos és enterrat a una fossa comuna del cementeri. En vista a la seva possible identificació, el jutge ordena la col·locació a la porta del cementeri d'un edicte amb 2 bocins de roba de la víctima. Diligencia de enterramiento. En Sansellas, a 21 de septiembre de 1936. Habiéndose depositado en el cementerio 2 trozos de vestido que llevaba, toda vez que no pudo ser identificada, no haciéndolo del completo del vestido, dado el estado de putrefacción que se encontraba dicho cadáver y estaba pegado al cuerpo ensangrentado y en estado imposible de tocar. Terminado el acto, se hace constar con la presente diligencia que firma el señor juez y secretario del que certifico. Quan li varen dir que estava en el cementeri de Sansellas, que havia d'anar per veure si era ell o no, li varen mostrar li varen retallar la roba i ella per la roba va saber que era sa mare i sempre les ha guardades. Sa mama va tenir un tros de davantal i un tros de vestit, però que estava ple de fang i ple de... allò era un tesoro per ma mare, no hi tocassin ningú. I ho tenia en el comodí que hi havia damunt una màrmol que posaven i ho guardava de sa mare. No molt de pia li costava plorar, però
Ma mare va tenir, va descomodar, va tirar. És contenir la veritat de l'existència d'aquella persona, de lo que li han fet a aquella persona, del mal que li han fet, de lo darrer que duia sa mare, clar, en aquest cas un bocí del seu vestit, perquè és una cosa molt directa de sa mare que duia en el moment en el que la varen matar, o sigui, i això és una cosa que té una càrrega emocional fortíssima. És un vincle molt directe. Si algun familiar es va provar i li van donar, això és viable, que li donessin, perquè això és una justificació de que Pilar Sánchez estava en Sencelles. La transmissió oral de la història d'Anna Pilar Sánchez també arriba als seus renets Patricia y Francisco. Cuando era niño, quien me habló de mi bisabuela Pilar era mi abuela. Era ella la que nos hablaba. Me sabe mal en aquella época no haber prestado la atención que merecía. Yo era un niño y pensaba que era pues una historia. Ven que te voy a enseñar algo de mi madre, que yo conservo. Yo el recuerdo que tengo eran eso, de cuadraditos rojos y blancos. Como si fuera una servilleta de restaurante, de esas que hay, o manteles de restaurante. Esa es la imagen que yo tengo. Resultando que el citado cadáver no ha sido identificado y reconocido por el médico titular de Sancellas, lo halló en completo estado de descomposición, presentando varias heridas por armas de fuego. Y una vez practicada la autopsia al mismo, apareció tener la masa encefálica completamente deshecha. Resultando que de las diligencias sumariales practicadas no ha podido ser acreditadas las circunstancias en que se desarrolló el hecho de autos, ni conocidas tampoco las personas que en él hubieran intervenido. Y considerando que no aparecen indicios de responsabilidad criminal contra persona determinada y que no se estima aconsejable la práctica de ninguna otra diligencia de prueba, por todo ello, acuerdo sobre ser provisionalmente la presente causa. El 11 de octubre de 1936, 3 semanas más tarde prácticamente, pues decide así el juez instructor cerrando cualquier investigación posterior. Lo que hizo este juez pues fue simplemente dar un carpetazo al asunto y archivar definitivamente la causa. La intenció és cobrir l'expedient, és a dir, volen ràpidament tancar el procés d'assassinat, fer-lo legal, no? És a dir, aquesta impunitat que la maquinària franquista fa servir des de l'inici de la guerra i durant molts anys del franquisme. Me sap un greu horrorós que cap d'aquests responsables, que cap d'aquests testimonis que ho varen veure, hagin pogut declarar en sa garantia i l'auxili judicial davant un jutge per explicar tot el que varen veure. Amb la mare morta i el pare empresonat, els fills del matrimoni es posen a treballar tot d'una per tirar endavant. Morta sa mare, els al·lots se van llogar a horts de Sort d'Escà, o de la Soldat, horts d'aquell entorn. I na Francisca la posaren de criada a el carrer dels Bastaixos. En aquesta casa hi havia 2 al·lots que totes li deien Roja, Rojota. I na Francisca recorda que quan el senyor vespres deia «Au, a dormir», ella tenia por i plorava. I diu que tota la vida només va recordar el gemet de son pare. Francisca Borel es casà i tingué 4 fills. Sempre els va contar la història d'Anna Pilar Sánchez. Així,
garantia que no s'oblidés i passar de generació en generació. Ma mare, tu has de saber això, que jo és major perquè llavors petits s'olviden. Però estic contenta que m'ho contés ma mare, sí. Sí, sí. Finalment, a lo llarg d'un any i mig que vàrem estar anant dia sí, dia no allà, bueno, cada dia laborable allà, se varen fotografiar prop de 300.000 documents que afectarien aproximadament a unes 3.000 causes que correspondrien aproximadament a unes 5.000 persones encausades. Les sentències recollides per les causes franquistes continuen tenint vigència legal a l'actualitat. Contràriament al que pretenien els seus redactors, aquests documents resulten avui en dia de gran valor en unes investigacions molt concretes. I, de fet, tota aquesta documentació, que va ser molt abundant i molt impactant, ens va descobrir llocs d'enterrament, que tampoc sospitava jo que pogués trobar-se aquí tot això. Llocs d'enterrament desconeguts. Cuando fuimos a mirar la documentación, la ficha del mapa de fosas, la causa y tal, vimos la ubicación que daban, vimos las reformas del cementerio, los 3 bancales del cementerio, nos dimos cuenta que no era tan fácil, que sí, que seguramente estarían ahí o habían estado ahí en algún momento, pero no era tan fácil encontrarlos. Dins aquesta fossa també cercaven els cossos de 2 persones més, els montuirers Josep Serra i Josep Miralles, assassinats al terme de Sencelles per les seves idees esquerranes. Sí que van trobar 5 fragments que amb l'equip d'antropologia i amb l'equip de forenses presentaven possibles lesions compatibles amb lesions perimortals fetes per arma de foc. Vam poder obtenir ADN correcte dels familiars vius, però què va passar? Que cap de les 5 restes pertanyia a cap d'aquestes 3 famílies. I els cercaven, els ossos, però ara va ser molt difícil. I que m'han quedat els ossos d'ella, que els enterren amb sa mamà, els enterram amb sa família nostra. Però no ha pogut ser. Gràcies a persones com ella, dones com ella, ara tenim altres dones el que tenim, no? I el que ella demanava en el seu moment era una cosa ben justa i lògica. Jo dic que la persona se mor quan moren els records i el seu nom està allà, que no s'oblidarà mai. Era una dona superdona, superdona. Però jo no vaig tenir gust de conèixer-la. M'ha agradat conèixer-la. Però... Així com altres dones, se l'havia reivindicat des de l'esquerra i coneixia inclús la seva fisonomia perquè s'havien cercat fotografies, hi havia d'algunes, no? Les més significatives. D'Anna Pilar no teníem ni siquiera la fisonomia. Després de la mort de Francisca Borel, la seva neta Patrícia hereta una fotografia fins llavors desconeguda.